Que sembla una casa de bruixes. Sí. Com a reacció, no? Ui, què hi ha aquí? Ostres, mira. Oh, una habitació! Mira, un altre cop. Ai, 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 que hi haurà un fantasma aquí. Una cadira posada d'allà. Una cadira penjada! Dos Nostres. Ara, perquè nosaltres ens sembla. Clar, tornem a demostrar que si no feu vosaltres volem, nosaltres perseguim vosaltres. I és més. roba. Va, aviam si ens agrada alguna cosa i ens ho quedem. Mira quina finestra més antiga. Aviam si es pot obrir. Sí, que és antic. Sí, mira, mira que guai. Que xula, Hi ha uns clavos. Jo que no... Una cosa estranya. Papa, mira quina finestra més guai. Què et sembla? Molt guai, l'hem aconseguit obrir. És una passada, És una passada. Però està una mica trencada. Sí. Doncs, Júlia, és aquesta sala d'aquí. Ara hi vaig. Ostres, quin armari més guai. Un armari. Hola, Manuel, cazador de espada. Hola, Manuel. No. Vale, anem a veure si descobrim més coses, va. Jo cada dia que entro, no tocar res. I més coses que Mira, ja tenim el llit d'en Marronet i la nit. El fet és, o sigui, el fet que l'arreglem, el que està clar és que no l'hem d'arreglar amb ficant-hi uns marcs de porta... Què, Valentina? Tens ganes de treballar? No, tinc ganes de sortir d'aquí. No, però has de treballar avui totes ganes de sortir. No sap això. Feu alguna hora extra? Si no podràs opinar? La distribució devia ser calenta.